comprarme ese menos. Dale. Ya no vols més xutxes? No vols més xutxes? Allí n'hi ha, moltes. Ai, si no vols venir a anar, doncs xutxes, mira. Si han merenat, podem agarrar. I sempre va de dos en dos. Anna, hola. Julia, ¿a va? ¿De no silla? Tía. Hola. Hola. Ja veureu, fica el nom als goig. No? Avui estem en família. A veure este xiquet, que quan serà gran diré, mira. Aquí està, es va plantar. Què menges? Uns jugos? I l'has pogut despegar bé? Us teníem a la nevera, que si no estan tots apegalosos. En la calor, s'apeguen. Sí. A l'estiu no, perquè a l'hivern no, perquè tots estan molt gelats. Ja han dit que sí que vindran, però... Això s'ha d'acabar, eh? Aquí no volem... No para forant, no? Jo que patia per curt, dic, m'he ficat massa poquet.